Pels més grans, bé, comencem la ruta amb aquest punt i ara esperem que vingui l'Anna, que és la presidenta de l'APEL, que és una associació de professionals i estudiosos en llengua i literatura catalana, que és l'entitat que ha editat i ha regalat la ruta. Llavors tots diem gràcies a APEL. Això mateix, gràcies a APEL, que és el que ha editat la ruta. Molt bé, ara vindrà l'Anna, que és la presidenta, i obrirà l'acte amb unes quantes paraules que ella les diu molt ben dites. Poques paraules i ben dites. Mentre esperem l'Anna, farem una miqueta d'explicació. Aquest, endavant, Anna. És que estem esperant els tres que falten. Sí. Bon dia a tothom. Bon dia. En nom de la PEC, que és l'Associació de Professionals i Estudiosos en Llengua Catalana, us donem la benvinguda. Gràcies per apuntar-vos a la Ruta dels Cellers. Ha tingut molt d'èxit, hi ha molta gent que s'ha quedat amb les ganes, però en tornarem a fer unes quantes. Dimarts vam presentar la ruta en paper, amb un llibret, ara en repartirem els qui no van poder venir perquè tingueu el text, i comencem avui aquí amb la ruta. Ens guiarà el Jesús Figueres, que ha fet el text de la ruta, i després anirem a la catedral, mòbils apagats. Hi ha un casament avui, ens deixen entrar, però farem un canvi d'itinerari, entrarem pel claustre i després acabarem a la capella de Santa Tecla, passant per darrere, per tant, mòbils apagats, no es pot cridar, s'ha d'anar molt en silenci, perquè és com un... No es pot resar un pare nostre en veu alta, tampoc. Els pare nostres els reseu en silenci. Entrarem a la... ja ho direm. Santa Tecla. Després de la catedral anem a la plaça del Rei. El Pretori, gràcies, i estava pensant en el sarcòfag d'Hipòlit. La sala està tancada, perquè estan fent obres, i llegirem en un altre espai, perquè allí hi ha uns textos que parlen de la nina d'Ivori, del sarcòfag, i acabarem a l'amfiteatre. D'acord? Hi ha diferents lectors que són membres de la PEL i esperem que us agradi, que us ho passeu molt bé. Us convidem dimecres aquí al davant a Cultura, perquè tenim un especialista de cellers, el Josep Ballester, catedràtic de Didàctica de la Llengua de la Universitat de València, que ens parlarà de... farà una conferència de difusió del fill del forner, que és estallers, i el seu univers poètic. Res més. Gràcies per ser aquí. Gràcies, Anna. Bé, ens podem fer una pregunta i podem respondre-la ara mateix. Com és que Tarragona té una ruta Vicent Andrés Estallers? Aquesta seria la primera pregunta i ara mateix la respondrem. Vicent Andrés Estallers va venir aquí a Tarragona com a mínim 6 vegades en la seva vida. La primera vegada va ser a l'any 1952, fa 72 anys, com a periodista, perquè ell treballava, és valencià, ho sabeu, de Burjassot, de l'Horta de València, i ell treballava com a periodista, perquè era periodista de professió i de formació, al diari Les Províncies, de la ciutat de València, i aquí es va produir un fet, una efemèride, que és que van transportar les despulles mortals del rei Jaume I, que estaven enterrades a la catedral de Tarragona, les van traslladar a Poblet, seguint la seva norma testamentària, perquè això ho va escriure amb el seu testament el Jaume I. Llavors, fixeu-vos que estem parlant de l'any 52, fa molts anys, i això va ser un... va ser promogut o organitzat pel franquisme, és a dir, va ser una acció del règim, amb molt de boato, amb molta parafernàlia, que van vindre tots els presidents de totes les diputacions de l'antic regne d'Aragó, tots els bisbes, totes les forces vives del franquisme van ser aquí, i ell va ser testimoni d'aquest fet i enviava cada dia, quan acabava la jornada, la crònica del que havia passat durant el dia per telèfon a la redacció del diari de les províncies, allà en prenien nota i l'endemà sortia editat. Per tant,
Aquest és el fet, diguéssim, anecdòtic d'aquest estar d'aquí. Ell va quedar tan admirat i tan sorprès de Tarragona, dels seus monuments i de tot plegat, i no només de la part, diguéssim, de pedres, arqueològica o històrica, sinó que va quedar sorprès del tema lingüístic i va decidir, per aquells anys, aproximadament, d'escriure en català. I aquí a Tarragona va descobrir l'unitat de la llengua, que després llegirem la poesia. Bé, anant una mica més de presset, l'any següent, l'any 53, va vindre a Tarragona de viatge de noces amb la seva esposa Isabel, per tant, el segon molt a prop. Als anys 70 va venir 3 vegades. A l'any 74, que van fer la Setmana Valenciana, em penso que era, a la llibreria de la Rambla, no me'n recordo exactament, l'any 74, l'any 78 i l'any 79. Va vindre per diferents efemèrides, que el van convidar a ell expressament. Van fer la Setmana Valenciana a la llibreria de la Rambla, aquí a Tarragona, els 10 anys de la llibreria de la Rambla, i després quan el van nomenar Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Per tant, aquí era un lloc, i més era un lloc, diguéssim, de països catalans, perquè aquí es trobava ell, com a valencià, va vindre també Joan Fuster, Vicent Ventura, i es trobava en gent d'aquí amb el Josep Anton Baixeres, amb el Jaume Vidal Alcubé. Per tant, Tarragona era l'epicentre, podríem dir, dels països catalans a nivell literari. I després va vindre l'any 83, que va ser el pregoner de les segones jornades del llibre català. Va fer un pregó a l'Ajuntament i tal. Per tant, la seva vinculació va ser molta i, a més, va escriure obra sobre Tarragona. Les seves poesies surt Tarragona amb totes les lletres. Tenim, per exemple, Ciutat a Cau d'Orella, que és de l'any 53, que aquesta ciutat de Cau d'Orella és Tarragona. Tenim Epístola Tarragonina, el nom ja ho diu, com a obra on surt Tarragona, L'Inventari Clement, A mi acorda un dictat, Coral Romput i El mural del País Valencià. És a dir, tot un ventall de llibres on Tarragona hi és present. Ja està, i una vegada això, explicat això, ja que seria una mica la introducció. Ah, sí, això sí que no m'ho voldria deixar, perquè aquesta ruta literària té una petita història. Es va començar el 2001 amb un aplec de poesies que va fer Joan Cavaller pels Premis Literaris Ciutat de Tarragona, sense comentaris i sense res. L'any 2013 ja es va escriure, diguéssim, amb comentaris, aportacions, fotografies, etc. I ja s'ha fet aquesta ruta que fem ara ja s'ha fet unes quantes vegades, no és inèdita, però el que té d'inèdit és que ara ja tenim el llibre i el podem llegir, el podem seguir, el podem repassar a casa, si volem, i el podem guardar a la prestatgeria en un lloc d'honor, que es vegi bé. És petitet el lloc, però bé, el ressaltarem una mica perquè es vegi bé, no? Aleshores, ja som doncs aquí, sí, la petita història és aquesta, 2001, 2013, 2024. Seguim una mica el fil, perquè no totes les històries tenen un fil, que a vegades sembla que es trenqui, però dius, no, ah, mira, allò que tenia deixat en un calaix, ara ho reprèn i torno a estirar el fil. I el fil no s'ha trencat, el fil encara és allà. Això és molt bonic, perquè passa amb literatura, amb la vida, amb coses molt variades, això, amb la vida, perquè la literatura també és vida. Bé, ara som aquí a l'antic Ajuntament, i aquí a l'antic Ajuntament llegirem una poesia del mural del País Valencià. Però abans de llegir la poesia, la Mercè Cerdà ens explicarà què és això del mural del País Valencià. Mercè, tens la paraula. Bueno, jo llegeixo això, no? Sí. Ja no he d'explicar res, jo. Dona, és una manera de dir. Ja saps com som els del públic, que parlem així, que mitja morts. D'acord. Diu, més endavant germina en Estellers la idea de fer un cant a València que aviat es converteix en un projecte més ambiciós. La idea de fer tot un mural del País Valencià i sobre la gent que hi viu. Un mural on s'identifiqui tot el país, fet des del poble i per al poble. Comença a escriure el poemari Mural del País Valencià un parell o tres de dies després de la mort del dictador Franco. Consta de 60 llibres on aboca personatges històrics, geografia, naturalesa,
els productes de la terra i, per primera vegada, el poeta canta amb optimisme desesperat, fet que en l'evolució poètica, fins aleshores marcada pel sofriment i les tenebres, li donarà una nova dimensió. Fruit de la feina de gairebé 4 anys, Mural del País Valencià, del qual comença a publicar-ne fragments a partir del 1978, es va configurant com la cantata dels pobles, de tots els pobles del País Valencià, units en l'alegria d'un futur que s'endevina joiós. Es nota que Tarragona és a prop del País Valencià perquè també surt el mural del País Valencià, encara que no sigui un poble estrictament valencià. Molt bé, i ara la Mercè ens llegirà aquesta poesia preciosa, curta, breu i molt entenedora, que ens explica què va descobrir a Tarragona Vicent Andrés Estellés quan va vindre l'any 52. Endavant. Vaig conèixer la unitat assegurada de la llengua. Vaig retrobar-la a Tarragona. Anava d'una banda a l'altra com endut per un déu feroç. La unitat de l'idioma, una unitat de ferro ocult, de pas segur i compartit, entre Catalunya i València, la vaig tocar a Tarragona. Així l'infant que toca sa mare. Una música, una marea, m'omplenava el cànter dels dits. Reconeixia variants partint d'aquell fet unitari. Molt bé, ja està. Aquí hem fet la introducció. Hem llegit aquesta poesia i ara anem cap a la catedral. Seguiu-me a mi. Estem fent canvis sobre la marxa per qüestió d'adaptar-nos als horaris d'aquí de la catedral, eh? Perquè és un espai viu, que hi ha mil coses. Què manca? Que s'ha canviat l'ordre, eh? Anillos. Mira, la meva, es va quedar aquí.
tenedor. Aquest grupet. De pagesos, llauradors, timoners, etc.
Aleshores, aquesta seria la característica de la seva llenguatge literari. Bueno, un altre registre és la vida quotidiana. El poble, el menjar, les comarques, els oficis... També hi ha temes relacionats amb els mitjans de comunicació i el cinema. Per això que us comentava jo, que era periodista i tenia molta vinculació. També el món de la cultura clàssica. Ell era un gran lector, tant d'escriptors coetanis, contemporanis, com clàssics, com llatins, romans, llatins, perdó, grec, etc. Era un gran coneixedor. Un altre tema era la mort. Va haver la mort molt de prop, quan se va morir una filla de pocs mesos, i això li va marcar molt la seva poesia. Un altre tema, la destrucció diària, la mitificació de la terra i de la comunitat, un gran defensor del País Valencià, dels pobles del País Valencià. I per acabar, l'amor. L'amor amb els seus diversos passats. L'amor tendre, l'erotisme, el tractament de la sexualitat d'una manera directa. I aquí ara la Mercè ens llegirà un text d'un llibre de Jaume Pérez Montaner, en el qual l'Estellet ens explica, ell mateix amb les seves paraules, ja us estic comentant, que el Jaume Pérez Montaner, que era un autor prolífic, és a dir, que escrivia molt, escrivia sense parar. Endavant, Mercè. Jo he anat escrivint simplement perquè sempre he tingut, si em permeteu la confessió, que és lleugerament impúdica, la por de morir-me sense poder dir abans determinades coses que volia dir. Això ha fet que no em plantegés gaire les qüestions de formalisme, que considerava que eren discussions acadèmiques. Jo continuava escrivint versos. Podríem dir que, en certa manera, la literatura de Vicent Andrés Estellés és una mena de lluita contra la mort i, en conseqüència, una afirmació de la vida per damunt de tot i de la literatura com a única possibilitat de perpetuació. Molt bé. I això ho explica la Marta Bé, el Vicent Andrés Estellés, amb els versos alexandrins del llibre, de poemes, La clau que obri tots els pans, que és el text 2, el que vulgueu seguir, la pàgina 17. Text 2, per cert. Soc un home que no té més remei que escriure, i no té més remei que escriure certes coses, i les diu com les veu, com les sent, o potser com les viu, amargament, amb presses, amb una coentor des dels peus al cervell, en carn viva, cremant-li amb les boles dels ulls. Escrivint em sé lliure, absolutament lliure. Tal com he explicat abans en la introducció, jo vaig seguir l'any 52 com a periodista, per ser testimoni de la veritat de l'òmbia de Jaume I, a Puigdemont. Llavors aquí, això ho explica amb una poesia, jo que diria que és esborronadora, que aquesta poesia per anar bé hauria de dir així, la nau central de la catedral, a les fosques i amb brandons de ciris, amb ciris que fan tant de... Les teies, o diríem, les anxes, o les anxes. Allò hauria de ser un ambient així una mica amunt. Però som aquí. Som aquí. Jo vaig veure una nit a Tarragona, dintre la seu que la ciutat corona, el cadàver llarguíssim del rei conqueridor. Em proposa cantar lentament, amb amor, aquella nit de torxes i sement. El rei geia, altre cop, de cos present. El seu record em mena i em domina amb remots manaments de fosca alzina, amb un poder antic de monàrquica alçada. S'acomplia la seva norma testamentària. L'endemà tornaria a l'esquelet sota el sol de les vinyes a Poblet. Vaig tenir a les mans el seu frontal i en el frontal recorde el breu senyal de la rebent sageta que el va nafrar a Alzira. Vaig temptar el breu sol, trèmol, com qui regira en la ferida de la lluita el signe identificador del baró digne.
Veia sencer el cos dels peus al rostre. Vaig intentar humil un pare nostre. Aquell era el fosc pare del meu ardent país. Un pare nostre brusc, molt pregon i concís, que ara tornava a l'actualitat, amb callada i adusta dignitat. Altra nit, als carrers de Tarragona, les sardanes farien la rodona amb la melancolia final del seu accent. Aquella nit vetllava el rei del cos present. Hi havia un sentiment de desconsol i gravitava l'ambient de dol. Arribats són, bon rei, ara els 7 segles, i perdureu en manaments i regles de les previsions del bon seny català. Mireu, bon rei, el clar país valencià, de sèquies i vent, amples moreres, i endevineu propòsits de senyeres. Molt bé. Fixeu-vos que aquí una de les maneres que vam tenir per identificar el cadàver del Jaume I, és que tal com explica molt bé el Vicent dels Tallers, el frontal, que és el front, l'os, diguéssim, de part del cos humà, de la calavera, i tenia un senyal, una anàfora, d'una fletxa que li van disparar al Zira, quan ell va conquerir aquesta ciutat amb els humans. I és, més a més d'això, la crònica del rei en Jaume ho explica molt bé. I van disparar la fletxa, se li va clavar aquí, va ser una ferida superficial, però de seguida va quedar la cara per de sang. Llavors tots els soldats es van espantar, van dir, si ara fereixen, no es mor el rei, ja podem plegar. Llavors ell, amb un acte de valentia digne d'un gran heroi, es va arrencar la sageta, es va trucar la sang del jugador, o la capa, o el que fos, i es va passejar a cavall, davant de tot l'os, per dir que continuessin la lluita. O sigui, va fer un acte d'heroisme. I aquesta és una de les mostres que aquells ossos eren d'ell, no? I aquí hi ha una fotografia, no sé quina pàgina és, ha de ser per aquí. A darrere del que llegeix la Mercè, la fotografia que es veu, això, Vicent Andrés Estellers, a l'esbeta, que és aquest més jovenet, contemplant el frontal del rei en Jaume, que és diguéssim, la part del crani on hi ha el senyal. Molt bé. Ara llegirem una poesia de l'Ofici de Demà, ambientada a Mallorca. Explica en un sonet tetrasíl·lab, és a dir, de 10 síl·labes, que mentre menjava amb uns amics, recorda la mòmia del rei en Jaume. És a dir, ell situat en un altre lloc, a Inca, exactament a Mallorca, segons en quines situacions, en quin context, li ve present Tarragona. I Tarragona va quedar tan marcada en la seva persona com a persona i com a poeta, que de tant en tant li venia, no? Li venia Tarragona. Recorda la mòmia del rei Jaume exposada a la catedral de Tarragona i la mort d'en Quim Federà, el personatge de Salvador Esprim. I al final, tot plegat és com una escudella barrejada de moltes sensacions i de moltes situacions i representa un ambient esperpèntic i grotesc, revelat per l'aparició de Vall Inclán a l'últim vers del sonet, que també justament és un dels escriptors espanyols també que presenta una poesia més i una obra de teatre molt esperpèntica, no? Molt bé, la Remei, fem cas de lectora ara, la Remei es llegirà el text 4 de la pàgina 21. Jo me'n recordo d'Inca, aquell celler, vàrem menjar porcella. Jo evocava l'agonia de Quim Federal. Tot eren penombres. La porcella, bé. Evocava el frontal del rei en Jaume, la seua extensa mòmia aquella nit, la catedral de Tarragona a fosques, el gran cili brandat per un soldat. Corria el vi sobre la fusta, queia sobre les dures pedres bunyegudes aquell ambient acreditat de crims, el matalàs de Quim, tot amarat. Quina agonia, mare meva, Quim. Vall Inclán va morir a Compostela. Molt bé, també. I ara tenim la segona de poesia que li agradaria escriure, però no li surt el que vol. I enmig d'aquesta contradicció se li obre el calaix de la memòria.
i recorda, entre moltes altres coses, Tarragones de Pedres i Avellanes. Fixeu-vos ja que Tarragona ja s'ha convertit en un sintagma, en un nom, en plural, que li evoca Pedres i Avellanes, és a dir, les pedres monumentals dels monuments i les avellanes dels avellaners del Camp de Tarragona. Llavors era un dels productes que es conreaven aquí. I quan el poeta, i va ser l'any 52, el Dalí impactà la monumentalitat de la ciutat i nascut i criat a l'Horta de València, es devia fixar en el Camp Tarragoní fistonat de avellaners. Què més li podia oferir la Tarragona d'aquella reculada postguerra? I ara doncs llegirem el text 5, fragment de Salt d'Inventar. O món tan adorable! A mi m'agradaria, de vegades, escriure madrigals i coses delicades. La moral de les faules, animals que aconsellen. Però no sé, no em naixen. I una de dos. O em calla o dic les meues coses miserables que duc sempre entre mans, que duc sempre entre cames, i així estic. Així estic i no demana perdó, perquè seria imperdonable. O món tan adorable! Pensa Virgili, andanes, molins, Beniarjó, mar ple de barques. Pensa el pare i la mare, aqueductes romans, xiprers intactes, Tarragones de pedres i avellanes, les còleres dels papes, les cuixes d'una dona, cels de nacre. Embrutaré l'estora i les cortines amb miserables llàgrimes. Mireu, fotografies, reportatges de Jacqueline, Paola, fonts romanes, infants que passen fam, gens que passen amb un gresol encès en una mà, que no hi haurà notícia que la pagui. O món tan adorable! Aquí jo, l'última estrofa que llegí, es veu molt clar que el seu ofici de periodista traspua, traspassa i entra per la poesia. A part de fotografies, de reportatges, de Jacqueline i de Paola. I a mi se m'acut que aquesta Jacqueline devia ser la Jacqueline Kennedy, que després va ser un nazi. Sí. Canviava el nom. Llavors vaig buscar Paola, això potser la gent més gran, i vi, i trobat una Paola de Lieja. Sí, sí. Sí, de Lieja, doncs aquest, segur. És a dir, ella estava al cas del món del cor, no? De l'Ola i les coses. Dels casaments, de les bifurques, dels enredos, de les monarquies, o de la gent rica, perquè estava al dia de tot, i tot, perquè l'interessava a nivell, diguéssim, per un estic professional. I, Rei Balduí, la Fabiola, que aquí està molt de moda, perquè la Fabiola era espanyola. Allò que era espanyol, que coneixia tothom. Estava sentada amb tot, tenia gossos, deia tot. Anem. Està bé. Ah, sí, allò em va col·legir. Es fa l'esport. Allò que estava. Vinga, seguim. Ara hi ha una poesia que es diu Colguen les gents amb alegria festes, que és una poesia d'Àsties Mà, per aquí ja tenim la referència als nostres clàssics. I aquí és en versos alexandrins, que són els versos més llargs que fem de la d'això, de les lletres catalanes, de les síl·labes, el poeta es pregunta pel sentit de l'existència. Per tant, ja hi va caminant a veure què hi fa aquest món, a veure què passa, etc. Es debat entre el record dels dies que no sap si ha viscut. Per tant, és un poema existencial. Enmig del caos existencialista apareix una imatge quotidiana. Ell, poeta, escriu versos al racó del menjador com una dona que repassa la roba. Aquesta imatge a mi m'agrada. I aquí apareix Tarragona, l'altra vegada, fixeu-vos, exemplificada en els xiprers impintes. M'imagino que es devia passejar per la via de l'imperi, xiprers, per tant, hi ha tota una imatgeria tarragonina molt clara. La imatge guieta clàssica dels xiprers fa de contrapunt el turment que viu Estrés, davant del vent.
llicència. Seria això un problema excessivament ardu. Hauries de buscar uns papers pels calaixos i al capdavall tampoc no aclariries res. I en tot cas, fos quin fos el resultat, tampoc no té interès per a tu. Ets tu, per tu mateix, qui hauries de poder contestar. I no pots. Tristament et debats perplex entre records de dies que no saps si has viscut o pensat, si has pensat o has volgut, has somiat o esperes. Escrius en un racó del menjador uns versos, repasses com una dona repassa una camisa els teus dies gastats, inútils, arrepunts. No saps si has viscut mai, si hauràs de viure mai. Aboques els xiprers de Tarragona, invictes, una amarga postguerra, potser una infantesa, uns arraps en la carn pujant una muntanya, alguna malaltia, coses essencials en la nimietat que tothom reconeix. I això és la teua vida. O bé seria això tota la teua vida. Una tenaç, recerca, una enquesta febril. He viscut? Estic viu? Em recordeu? Penseu alguna volta en mi? Doncs bé, aquí ara ja hem acabat aquest punt de lectura, de comentaris, i ara anirem cap al claustre. Jo no sé si s'haurà acabat la cerimònia, però d'altra manera farem el mateix recorregut a la inversa, anar cap al final de la nau, pujar per la nau lateral i sortir al claustre. A veure, aleshores, si podeu agafar les llibres, col·legar-les, deixar-les al lloc, que anava... Sisplau, sí, surt. Si veniu més a prop, la veureu més bé, perquè això és petit. Atenseu-vos, bona gent, vingueu d'on vingueu. Veniu del nord, veniu del sud, atenseu-vos, que no mossegueu. Veieu? La professió de les rates. A veure, el claustre, segons els entesos, amb art d'allò medieval, diu que hi ha un repertori iconogràfic molt interessant d'escultures, però jo, com que no soc expert, no us els puc explicar. Però vaja. És molt super interessant.
Aquí ens centrarem amb la professora de les rates, que la professora de les rates és una poesia que és dintre d'un llibre que es diu L'inventari Clement. El nom del llibre es diu així. Mana? Què mana? El recinte. És la visió del claustre cap al tard, amb la presència de les ombres que ho cobriran tot, la nit. Nit il·luminada per la lluna, petit contrast expressat en versos alexandrins i un de Cassila. El poeta de Burjassot té preferència pels versos alexandrins. És un metre de 12 síl·labes llarg i apte per les seves necessitats expressives. Com que ella era cronista, era periodista, li agradava el vers llarg per explicar molt tot allò que tenia per dir. Per tant, ara anem a la poesia 7, que la llegirà la Remei Barberà, que parla del claustre, d'aquest espai que tenim aquí. Endavant, Remei. Algun dia, al crepuscle, ho podré dir. Potser. Això i allò. Potser qualsevol cosa. Et vull amb un antic amor de mariner. Potser comença així a intentar, altra volta, aclarir-me el que pensa, el que sent, tot això. Mentre el món, ja ho sabeu, amics meus, roda i roda, Tarragona. Us diria primer l'espectacle del claustre solemne, el cap altar, quan avancen els vius batallons de les ombres tan cautelosament i acaben instaurant un règim de tenebra, obert, no obstant, a una política llunar. La nit, plena de llacs, tota nua, ben púdica, Tarragona. I ara sí que entrarem a la professora de les rates, que això és una anècdota, és una llegenda que tothom ja pràcticament coneix, no? Que diu que hi havia un senyor, un noble tarragoní, que tenia convidats a casa i a l'hora de menjar sortien les rates i li fastiguejaven l'àpat amb els convidats. Llavors va comprar o agafar un gat o el que sigui perquè es mengés les rates. Però les rates eren molt espavilades i sempre s'amagaven al cau. Llavors el gat se'n va pescar una, va fer veure que era mort, i llavors les rates totes felices van dir, fixa't, o l'anirem a enterrar. El van posar damunt d'un baiar, se'l van carregar a l'espatlla, que això és aquesta primera part dels timacis. Veieu que hi ha com un bastó llarg, diguéssim, al damunt hi ha el gat i les rates. Però llavors, quan ja totes les rates estaven allà congregades per enterrar-lo, el gat va saltar i se les va menjar. O sigui, la picardia aquesta. I llavors, ell hi va escriure una poesia que és, espera, que és un fragment de A mi acorda un dictat. És curteta, endavant. El capitell on duien a enterrar una rata, l'antecedent remot, diríem, de Walt Disney, si no hi hagués també els sermons amaníssims de Sant Vicenç Ferrer o algun text de Ximenis. Una moralitat que buscava en les bèsties una exemplaritat distretament exempta. Fixeu-vos la referència que fa aquí a Walt Disney, al cine d'animació. Ell era un home, ja ho he explicat abans unes quantes vegades, periodista, fins i tot per les províncies va fer crítica de cinema, per tant era un home amb moltes curiositats i amb molts interessos, i llavors, esclar, fixa't que et fa una transposició de... Tu quan veus això no t'imagines el Walt Disney. En canvi, ell de seguida fa el salt per fer la relació. Però fixeu-vos que també ens parla de Vicenç Ferrer o de Francesc Eiximenis, que eren dos autors del XIV, del segle XIV, dos clàssics nostres, de la literatura catalana, que com sabeu vosaltres, a l'edat mitjana, aquests eren tots del gremi de l'Església, de frares. Llavors, per ensenyar a la gent, perquè la gent fes bondat i anés pel bon camí, perquè poguessin anar al cel, què feien? Posaven sempre, d'exemple, animals. Feien animals i d'aquí en treien moralitats. Per tant, lliga un món actualíssim dels dibuixos animats americans, que llavors devia ser
una cosa molt nova, no?, amb l'edat mitjana i amb la professió de les bases, no? El Mickey Mouse. El Mickey Mouse, que és un ratolí. Exacte. Escolteu-me, sento que plou, no? Sí. Mireu, ens quedem aquí i ens imaginem que serem a Caldegà. D'acord? A Caldegà és una casa, com diu aquí, a la pàgina 33, va ser la casa del degà de les Seus. Era com si fos la persona més important de la governança dels canonges. Eh? Aquí hi havia una gran comunitat de canonges. I vivia la màxima autoritat del capítol catedralici dels canonges. També va ser la seu de les Quatre Barres, que era un centre catalanista del segle de començament del segle XX. Passem directament i ens en anem a la pàgina 34. I llavors, clar, aquí per veure-ho... Sí, si aneu a la pàgina 37, hi ha una fotografia, a la pàgina 37, hi ha una fotografia que es veu dues ares romanes al costat i al damunt un que fa de dintell, que fa de coberta, una inscripció hebraica que potser no s'afigura gaire bé. Que això ho van treure d'un cementiri jueu i ho van posar quan van remodelar aquella casa com a dintell d'una finestra. Però ara si passes pel davant, aquesta finestra no la veus, perquè s'ha fet més remodelacions. I una altra làpida fa de base d'una finestra. Per tant, ara això no es veu. Per tant, fixeu-vos que Tarragona, com totes les ciutats, és una ciutat viva. Allò que va veure l'Esteller fa un munt d'anys, ara només ho podem veure en fotografia. I recordar-ho que era d'aquella manera. Bé, el que ens interessa és que l'Esteller, amb aquesta poesia que llegirem ara, que és de la pàgina 36, ens exposa diferents nivells de la realitat. Ens parla dels carrers bruts, sembla que això no canvia gaire, no ho sé, això, no, amb això no hi ha hagut gaire transformació. Una finestra gòtica, això de la finestra gòtica, mireu, voleu que us parli clar en català? Aquesta finestra gòtica no la trobarem. Perquè és a casa de l'Ardiaca, i a la casa de l'Ardiaca hi ha un gran mural que es veu l'entrada de la professora de Santa Tecla, del braç de Santa Tecla, i al darrere d'aquell mural hi ha unes finestres gòtiques. Les finestres gòtiques que parla aquí són aquestes, que són de casa de l'Ardiaca. O sigui, al darrere d'aquell mural hi ha això. No sé si algú se n'en recorda. Ja fa uns quants anys que això està posat allí. Clar, llavors què vaig fer? Davant de la impossibilitat de poder-ho veure físicament, me'n vaig anar al CIT, que no és el CIT Campea d'Or, és allà baix, allà a Tabacalera, que hi ha el Centre d'Imatge de Tarragona. I prèvia sol·licitud, omplint uns papers, unes peticions, et faciliten fotografies que d'altra manera no podies veure. Eh? Per tant, llavors, una finestra gòtica, que és aquesta, les inscripcions hebrees, que són les que acabem de comentar, detalla un ambient plàcid amb els xiprers, sempre amb la seva imatge evocadora, que representa el locus amoenus de Virgili, i fa una transició a aspectes íntims dels amants. Diu, vam jaure junts i nus. I retorna a la visió idíl·lica, la seu, el mar, i finalitza amb el contrast entre la nuesa dels cossos i els llençols blancs. Aquesta poesia és de Coral Romput, que segons Vicent Salvador ens explica el viatge de noces d'Estellers i Isabel aquí a Tarragona. I ara la Fina, Fina, comences tu ara. Ara anem introduint noves lectores, ens explicarà vaja, el text nou. Els domassos antics pel passadís en l'ombra, allà el finestral gòtic. A la plaça, de sota els porxos, hi ha la font antiga i bruta. I després, els comerços antics i bruts. Un carreró, unes pedres hebrees amb breus inscripcions, una finestra plena de foscor.
Aleshores buscàvem un camí remorós de xiprers, el trobàrem molt tard i no el vàrem recórrer. Tornàrem a l'hotel. Fou la primera nit. Transcriuria l'epístola tarragonina, o bé l'Èglogue de Catalunya i molts pocs versos més. Per primera vegada vam jaure junts i nus. Recorda els llençols blancs. Vàrem ser molt feliços. Al dematí tornàrem al camí dels xiprers. Havíem vist la seu i veiérem la mar. La mar hi era allí i no l'havíem vist. I ens riérem els dos. I callàrem de sobte. Ens recordàrem, nus, a l'habitació tota obscura, tan nus entre els llençols tan blancs. El pròxim punt de trobada és el Pla de la Seu, però si us sembla bé, ens quedem aquí. Molt bé. Que se sent bé? Sí. Doncs, gràcies, Anna. A veure, el Pla de la Seu és un dels espais on es conserva millor l'ambient medieval de la ciutat. Perquè tenim la catedral, tenim la casa Balcells a l'altra banda i amb aquesta d'aquí la casa de l'Ardiaca que està tapada. Per tant, és un dels ambients medievals més representatius de Tarragona. Aleshores, ens anem a la pàgina 41. Però fixeu-vos que ens saltem molta part de text, perquè és una part de text que no té un interès directe amb la poesia. És simplement explicacions arqueològiques, o artístiques, però el que ens interessa sobretot és anar a la poesia, que és el moll de l'os, diguéssim, d'aquesta ruta literària. Anem ara a la pàgina 41, que ens parla de Ciutat a Cau d'Orella, que ja sabem que la Ciutat a Cau d'Orella és Tarragona. És el primer llibre que va escriure, o un dels primers llibres, vaja. Diu, els temes són l'alegria de viure, la mort, des d'un punt de vista transcendent. Ara llegirem una poesia on el poeta, ell mateix, es compara amb una pedra, com la pedra amb què està construïda la catedral. En paraules de Vicent Salvador, que és un expert en castellers, la pedra es refereix a Tarragona, en el món poètic casteller. D'altra banda, la divinitat s'associa a la pluja. I ara això, que veiem caure, és la divinitat. I ell, el poeta, s'associa, o sigui, es compara amb la pedra i amb el gos, el cap. Gos, símbol de la fidelitat. I aquest poeta espera que la pluja, divinitat, la foradi la pedra i la faci més lleugera. Aquí sí que entrem en un món ja molt simbòlic i molt, diguéssim, transcendent del poeta. I a la fi ens llegirà el text 10, pàgina 41. Davant la seu. Espera com la pedra, perquè la pedra espera. La pedra rep els dies com la terra la pluja. I espera com la pedra. Un dia, un altre dia, qualsevol, ella, jo. La pedra té un no sé de ca, dolç, sense amo. La pedra mira amunt, com el ca vora l'home. Tu davalles amb l'aigua de la pluja a la pedra. La forades i en clots mínims, dies i dies, van a veure els ocells. Aquest vespre és una altra catedral imponent. Senyor, tinc l'esperança alerta de la pedra que us va veure el dissabte. Des de llavors, la pedra, la resurrecció li va minvar el pes, ens va minvar el pes, i espera com la pedra. Ella espera, com jo. Tots dos, muts, esperem el vespre de cristall. Tot és possible, sí. La pedra i l'home, atònits, com cants que han trobat l'amo. Seguim. Ara tenim una poesia del llibre A mi acorda un dictat. A la poesia veiem un contrast entre el paisatge bucòlic i el fang dels carrers. Entre una finestra gòtica, aquella finestra gòtica que us he ensenyat abans, i unes inscripcions hebrees difícils d'entendre. Hi ha l'alternança entre el lloc ideal i la passió amorosa al llit de l'hotel. A la catedral,
El sagristà mostra una bíblia, els tapissos. Al port els mariners arriben, deu ser capvespre. I ara anirem al text 11 de la pàgina 43. La remor d'una font entre els xiprers més nobles i altra vegada el fang, els carrers plens de fang. Alguna llosa negra en alguna façana amb algun text hebreu difícil de resoldre. I de sobte la gràcia d'una finestra gòtica, quan ja s'ha fet migdia entre els avellaners i un riu de verdes fulles es pot creuar, si ho vols, saltant entre unes pedres amablement anònimes, i en el llit de l'hotel canta Victòria el mascle i balla, nu, en el centre de l'habitació com en una pintura rupestre, ritual, mentre a la catedral el sacristà passava les fulles d'una bíblia entre Job i Virgili, el cartipàs solemne i ordenat dels tapissos, capítols de batalles, preceptives geòrgiques, els mariners que arriben, les dones d'altes cines. Ara hauríem d'anar, si volem, al Museu Arqueològic, no hi podem anar, que està tancat, per tant, podríem anar al Pretori. Què us sembla? Sí? Canviem una miqueta d'espai. Al Pretori també anirem a una sala que podrem seure uns quants, no? Doncs sí, no? Anem, què et sembla? Anem al Pretori. Sí. Ara sortim pel claustre. S'hi fa és per veure la vida d'Ivori, que els tarragonins o els empeltats de tarragonins com jo, que jo soc foraster però dissimulo i faig veure que soc tarragoní, sabem què és la vida d'Ivori perquè hi ha la pista, imatges com reproduccions i tot això. La vida d'Ivori la van trobar en unes excavacions que van fer el que és actualment la Tabacalera, la necròpolis, baix tot aquell àmbit. Hi havia una necròpolis, com diu la paraula, una ciutat dels morts, no? I va aparèixer un esquelet d'una nena, quan van fer les investigacions i tot això, una nena d'uns 5 anys, amb un fil d'or al voltant del coll i al llarg del cos, que devia guarnir un vestit que portava. I també una nina articulada d'ivori, que és probablement la peça més emblemàtica d'aquesta necròpolis. Llavors ell, el Vicent de Estallers, reconstrueix amb aquesta poesia la troballa de la nina d'Ivori de mans d'un arqueòleg. De seguida el realisme i el lirisme i la sensualitat ens descriuen la nina. Té els pits incipients i es percep el trèmol vertigen de la nina. A partir doncs de la contemplació d'una peça arqueològica, el poeta sent bategar la vida. Segons Vicent Salvador, que ja l'he citat unes quantes vegades com a cita d'autoritat, la virginitat és el símbol de la puresa i el safrà sembla que refereix al borrissó públic de la dona. I ara llegirem la poesia, que és el text 12 de la pàgina 47, que la llegirà la Fina. I en una de les tombes,
Les mans d'un arqueòleg tragueren d'un muntó de delicada cendra, com si intacta trobassin entre cuixes de pols al cap dels segles una virginitat incòlume, un pessic de safrà cremat per la catàstrofe que es desferia el tacte més comprensiu i amable, allò que fou un grapat exasperat de molsa, una nina de bon articulada. Encara se la pot veure en un museu. És un prodigi del realisme. Té els pits incipients i sobre el ventre el trèmol vertigen del melic i això entre altres vestigis. Bé, tinc una fotografia de la nina d'Ivori, per si algú doncs, la vol veure. Que s'ha tallat. És aquesta. La reconeixeu, no? Sí. És articulada, de vori, vol dir de perfil, i és aquesta resta que hem comentat, tan interessant, de la necròpoli. Bé, i ara som al pretori, tornem al pretori, hauríem de ser a la sala d'Hipòlit, que és justament a sota, però la sala d'Hipòlit fan obres i està tancada. Aleshores, som aquí, que et diu la sala gòtica, aquesta. Aleshores, s'entén per l'arquitectura, eh? A veure, a la sala d'Hipòlit hi ha el sarcòfag d'Hipòlit. És un sarcòfag que té quatre cares, dues de les quals amb alt relleu, on es veuen escenes del mite d'Hipòlit, i les altres dues cares que estan només senyalades, encara l'artista encara no havia completat la feina, només l'havia marcat lleument sobre la pell. Bé, el pretori és un dels edificis més emblemàtics de Tarragona, va tindre molts usos, això ho teniu explicat aquí, però tirem endavant. També hi ha un fet luctuós aquí al pretori, en aquella sala justament, que de l'any 39 fins al 45, més de 650 condemnats a pena de mort sortiran de la presó de Pilars per ser afusellats al turó de l'Oliva, víctimes de la repressió franquista, ferotge i sistemàtica. Perquè veieu que la història és molt llarga i passen moltes coses a tot arreu on som. El Vicent Andrés Estellés fa referència en la seva obra del sarcòfag d'Hipòlit. Explicaré ràpidament qui era aquest personatge, quin era aquest mite. Era fill de Teseu o d'Hipòlita, probablement, reina de les Amazones. Havia heretat de sa mare la passió per la caça i els exercicis violents. Venerava Àrtemis, deessa de la natura i de la caça. I menyspreava Afrodita, que és la deessa de l'amor. La deessa, Afrodita, es venjà despertant en el cor de Fedra, segona esposa de Teseu, és a dir, la madrastra d'Hipòlit, una viva passió pel jove. O sigui, la madrastra es va enamorar del fillastre d'Hipòlit. Enona, dida de Fedra, fou la mitjancera d'aquest desig amorós. Fedra se li oferí, però Hipòlit la rebutjà. Com que tenia por que expliqués els fets a Teseu, és a dir, a son pare, Fedra s'estripà, o sigui, son pare d'Hipòlit i el marit de Fedra. Això és com un enredo de família, eh? Ja ho veieu. Totes les famílies eren enredo. Fedra s'estripà els vestits, trencà la porta de l'habitació i digué que Hipòlit l'havia volgut violentar. Teseu, mirat, demanà a Posidó, que era el déu dels mars, el mar, que el matés. El déu que li havia promès satisfer els seus desitjos, envià un monstre marí que va sortir de les zones quan Hipòlit conduïa el seu carro a la vora de la mar, a 300, i espantà els cavalls. Feu caure el jove del carro i el jove morí, arrossegat pel tir desbocat dels cavalls. En saber aquest desenllaç, Fedra es penjà. Veieu que això és una tragèdia, no un drama, sinó que és una tragèdia amb totes les paraules. Estellés s'atansa el mite amb la contemplació del seu sarcòfag i amb referències al món de la cacera, tan grat al jove, pàmpols i cèrvols, i compara la pedra, altra vegada la pedra associada a Tarragona, al color del pa. Penseu que Estellés era fill de forner i havia treballat fent pa. També cita les caragoles de mar, indret on morir l'heroi, i més coses,
l'ofici més vell del món, la prostitució, i com treballaven en l'antigó. Finalment apareix el poeta, que ja ha perdut la memòria en el combat de mons. I la Fina ens llegirà el text 13 de la pàgina 52. I això, entre altres vestigis, el sarcòfag d'Hipòlit, la tenebrosa història relatada entre pàmpols i cérvols d'una pedra que té color de pa, amb aquella nacrada qualitat de la pell en uns determinats llocs recòndits d'un cos, amb les reminiscències interiors castíssimes d'aquelles caragoles de mar que t'estimaves. Les estores que duien les remeres antigues per tal de treballar on trobassen la feina, o l'emblema de fang que els penjava entre els pits, amb les eines del seu ofici venerable a una escala portàtil, simplement emblemàtiques, per més que allò al·ludia a ereccions i pèls d'una anonimitat obscena i convinguda, expeditives pràctiques que un furor acredita d'una justificada activitat diversa que en la diversitat potser es redimia, si és que es buscava alguna redempció, qui ho sap, entre besos i arraps, i ja no me'n recorde del teu nom i les teues peculiaritats. Seguim amb aquell llibre de poemes Ciutat de Cau d'Orella. Hi ha una poesia en què Estellés explica el mite d'Hipòlit. Té quatre parts. En la primera es relata la mort d'Hipòlit i ho fa amb una mètrica irregular, farcida d'exclamacions i d'interrogacions, perquè no sap quina n'és la causa. A continuació, en versos octosíl·labs, explica la història com si passés a la postguerra. Hi surten tramvies, al balcó amb la roba estesa als fils d'aram, una moto, tot d'elements evocadors de la ciutat de València dels anys 50. En la tercera part, tornen altra vegada les exclamacions i les preguntes entorn de l'heroi. Finalment, Estellés actualitza l'acció una altra vegada. Fedra veu com Hipòlit se'n va de festa amb els amics, a córrer amb la moto. Hipòlit no comprèn l'amor de Fedra. L'heroïna veu de l'escala estant com el jove se'n va i enveja un món d'amics i motos i xiques, sense res més. I ara l'Anna i la Fina, a dues veus, cada una llegirà una part d'aquesta poesia d'Hipòlit. La mort d'Hipòlit i les nits de Fedra. Oh, Hipòlit, quin Etna, quin Vesubi, amb violenta erupció, et va galvanitzar els membres suavíssims, el goig puríssim d'ésser entre els amics i els cants, i va aturar el salt del corser increïble sostenint el furor múltiple del fullam? Oh, déus, com fou? Saps tu com fou, oh, Fedra? Ets així, sense rostre, sense el bri a punt de caure del somrís? Foren els déus terribles, violents, aquelles fosques selves mòbils, perquè en el rosca càndid s'anunciava Déu el terme just d'aquella innocent dreta que fou Hipòlit? Creuen tramvies pel carrer. La Nina dubta si passar. Hipòlit parla amb els amics i Fedra el veu des del balcó, la roba estesa als fils d'aram. Hipòlit ha deixat la moto zelosament per al rastell i la caricia parlant. Passen tramvies i donzelles. Surt una olor d'oli fregit. La tarda és un llençol banyat, suar espès, no se sap on. Qui va vinclar l'espiga, lligau, d'aquest Virgili, que les pupil·les fresques potser duia els aljubs de la novella fe? Nat o vas de silenci? El silenci et creixia? Hipòlit, o la pura joia de l'amistat? Hi ha les tisores obertes que no projecten ombra. Hi ha rellotges que souen com caragols de mar. A la meitat de qualsevol camí surt el xiprer de l'amistat. I ets ve un desig d'escriure tots els mots en majúscula, de ratllar les façanes amb un tros de carbó
i d'anar pel rastell de la vida fiulant. Dugueu l'ombra entre els peus com un cap juganer. Fedra, de peu al menjador, observa Hipòlit, que es pentina en el capvespre del dissabte. Després avança lentament. Hipòlit xiula una cançó. Algun amic crida a l'escala i quan Hipòlit vol obrir es creua Fedra al seu camí. Hipòlit no comprèn encara, somriu i diu adéu només, i Fedra el veu des de l'escala. En el desfici del dissabte, Fedra gemega sobre el llit totes les coses que ha perdut i enveja un món d'amics i motos i xiques sense més ni més. El goig només de viure, d'ésser, d'anar, anant i anar rient. Les nits lentíssimes de Fedra tenen més llums de ganivets. Molt bé. I ara l'última parada seria a l'amfiteatre, però potser que la fem aquí, no? Que, què fa? Allí es veu, Santa Maria del Miracle, que és el poema. Hem posat un màxim de caràcter en l'espai. Sortim per aquí, nois, nois. Sortim per aquí, per la porta triomfal. Sortim per aquí. No sortim per la porta triomfal. No, no volem visitar, nosaltres estem per tota la caranya. No podem sortir per aquí. Sí, aquí està la sortida, però no vull dir que el Cid ja no hi baixa. No, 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 anem de ruta. Ja ho remollo, jo vull dir, dic sí, dic, però jo crec que el van estirar. I ara farà la creu. És que la Maria Neus va dir. Segresta amb el Josep Maria, sí. Que no surt mai, que no voldrà venir. Sí, sí, sí. I nosaltres s'han fet un consell. No, per tant, aquí no, no és un cas. Però... I llavors això, una de les cases museus. I'm just sort of wet.
que ben bé. Jo me la vull fer al balcó. Al balcó ara anirem a res. Va, a veure. Xavi, a veure, mires, eh? A veure, posa. Treu-te el parillo, anda. Ah, però tu allí... Vaja. Ei, espera, espera, tiquet? Vaig amb aquella gent. Ah, vas amb aquella... Bon, vale, perfecte. Endavant. No crec que no. No sé si... No sé si la gent del Morell. No cal ni la gent.
Bé, hem arribat al final, que em sentiu? Sí. Hem arribat al final de la ruta i aquí a l'amfiteatre es troba l'església de Santa Maria del Miracle, que és aquesta que hi ha aquí, que és una recta, es veu la forma de creu llatina. I aquí és on van patir martiri, diu que el 259, després de Crist, Sant Fructuós i els seus diaques, perquè el governador romà volia que donessin els déus romans, ells no van voler i els van cremar vius aquí a l'amfiteatre. Per commemorar-ho, s'edificà a principis del segle VI, una església visigòtica, que ara només queden els fonaments, i sobre la qual s'establí l'església medieval de Santa Maria del Miracle, al segle XII. Aquest santuari presenta una planta de creu llatina d'una única nau amb absis quadrangular. I ara tenim una poesia de Ciutat de Cal d'Orella, d'aquesta obra tarragonina de Sant Andreu Espallés, dedicada a Santa Maria del Miracle, i l'Anna Gispert la llegirà. A tu. La Montse, ja m'ho dic que hi havia canvi, però no m'ha dit qui. La Montse us llegirà aquesta poesia. Santa Maria del Miracle, abandonada vora el mar, al mig del cercle de les ales, de les gavines o del passat. Santa Maria del Miracle, ones i segles, venen, van, des de Mallorca a Tarragona i vers la veu des de la sang. Santa Maria del Miracle, més majestat que soledat, rellisca l'aire per les galtes d'àngels que foren i seran. Retronen segles entre els marbres, el bosc té l'aire de la relam. Santa Maria del Miracle, nues donzelles i gegants. Oh, caragol, de mar a l'aire, on la maror dels segles va, Santa Maria del Miracle, vers el present des del passat. Música fina i perdurable corrent pels còdols i pel gram. Santa Maria del Miracle, on ancorar l'eternitat. Rellisca l'aire per les galtes d'àngels que foren i seran. Santa Maria del Miracle, remor de precs i de cavalls. Molt bé, Montse. Després llegirem aquesta marca Sabem, que també és de la mateix llibre de Ciutat de Cau d'Orella. Castellers converteix la mar en un element quotidià, és a dir, de cosa de diari, de cada dia, amb un cobertor, amb un cobrellit, que es pot aixecar per veure si hi ha la criatura perduda. També representa, o pot representar, el pati d'un col·legi, un solar, una placeta, però de cop fa un salt cap al simbolisme quan diu que és l'ombra humida del paradís. És a dir, la mar que veiem és l'ombra del paradís, per retornar a una imatge de Déu feta de mida humana. I doncs, endavant, tu mateixa, Montse, la llegiràs? Ella, l'Aitana. Aitana. L'Aitana ens llegirà el text 16 de la pàgina 60. Aquesta mar, quantes càndides criatures s'endú de la ciutat a l'hora més tènua del capvespre? Quants nins clamen al bosc llunyaníssim del mar? Es perderen al mar i ploren. Jo ho sé bé. Jo sé bé que hi ha dones en la platja, que prenen amb els dits cada ona i l'alcen, com si fos un cobertor primíssim i poguessin trobar el goig íntim del fill. El mar és com el pati d'un col·legi, un solar, el cel ample que es veu damunt de la placeta, sense motos, ni guàrdies, ni voravies. El mar és l'ombra humida del paradís. El mar. Tornarem altra vespre i tot serà distint. Veuràs tu com Déu fa que tot siga com vols. Molt bé. Moltes gràcies. I ara la cloenda, que la fem aquí mateix, ja aquí ja acabem la ruta, i també tornem a Ciutat de Cau d'Orella, que és un llibre referent pels tarragonins, diguéssim, no? Aquesta ciutat, Ciutat de Cau d'Orella, es debat entre el només i l'apenes. Una ciutat que vol i dol. Ciutat del quasi, mai del ja. Una ciutat que es diu Tarragona. El text 17 el llegirà la Fina. Endavant, Fina. És aquí mateix. Sí, aquí mateix, sí, a la pàgina 63. Oh, tu, ciutat del quasi, mai del ja. Quin francolí del quasi al ja en les venes.
desfici del potser i de la penes, quan l'aire em vista el cor de novençat. Quina nit de l'ahir a l'endemà, el llençol, un escàndol de sotzenes, l'afany des de la roca a les arenes, batent-se entre el serà i el no serà. Comença la ciutat just on acaba, fugitiva per l'aire i la cortina, o la ciutat del quasi i el només. En la pompa del fruit conclou la saba, el cor es paga d'allò que endevina, o itinerari del desig al ves. Molt bé. El 38, qui el llegirà? La Núria. Endavant. La Núria, he fet una finyada, quin pompa. La Núria llegirà. Sí. O ciutat a les hores del només, la llosa del només conclou la penes, i els ramats de coloms i assotzenes sota la pedra mínima del ves. El que se sent a soles és el que és, o música ordenada de les venes. Comença el mar o acaben les arenes? Conclou l'ésser o naix en el no-res? Goig de les serralades sense crepuscle, o l'abril de la pedra a les donzelles? Ai, delit del no-ser, que se m'endú. Un àngel naix, esbelt, a cada muscle, criatures assumptes per parelles, mort o triomf del jo i àngel del tu. I el text 19, un fragment sí. De memòria tristíssima. Sí, sí, jo mateixa, digue, va. La presi tancarà la lectura, la presidenta de la PEN. Sí, memòria tristíssima, un fragment. Fou el desig de tu qui em va arrencar de sobte el paradís, la pura plenitud forestal. I em sé en l'aire, que envolta insinuant-se, cru, com una cabellera llargament impossible. Et va arrencar de sobte l'huracà del desig, ciutat que ara contempla, i ets sol eternament, memòria tristíssima, un eixut oceà on l'esponja roman al servei de l'abella i les escates soltes espillegen el sol. Ens partirem el dol tots dos a cau d'orella. Ens partirem el dol a la vora del temps. Molt bé. Bé, doncs, punt final. Moltes gràcies per venir, per seguir la ruta amb tant d'interès. Gràcies per convèncer-me de vindre fins aquí, que jo m'estic tornant bastant drofo i em hagués quedat allà dalt, però penso que ha valgut la pena a venir fins aquí, eh? A mi m'heu d'estirar una mica, que m'estic tornant romancer. I moltes gràcies per tot. L'Anna, que és la presidenta, clourà la ruta. No cal dir res més. Gràcies a tots per venir i us esperem en properes rutes, no necessàriament d'estallers, perquè tenim una ciutat molt literaturitzada i des de la PEL fem activitats. Us animem a venir el dia 30 a la conferència de Josep Ballester al carrer Major a les 19 hores i segur que serà entranyable perquè un valencià ens explicarà d'estallers. Nosaltres hem llegit en oriental, excepte la Núria, en occidental, però segur que amb un valencià també hi entrem més en la poesia d'estallers. Res, fins la propera, gràcies. Gràcies, guia, eh? Gràcies, guia, narrador i... Retornen els temps i ha passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles de Tarragona,
com la història de la Tàrraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, muralles de Tarragona. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Com si hi ha tempesta, tant si fa fred, com si el sol crema, tant si fa vent, com si ets encalmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.